La peça de dansa-teatre Seyahat ha estat inspirada en la crisi de refugiats que estem vivint actualment i la preocupació col·lectiva que teníem era traslladar a l'escena tota l'actualitat que està ocorrent al món, no a un país com Síria, sinó a molts països del món que romanen oblidats pels mitjans de comunicació. I el que volíem, a banda de fer gaudir a la gent a través del moviment, era també fer un acte reivindicatiu i donar veu als oblidats. És molt colpidor veure com tu estàs a l'altra banda d'una tanca i què és el que passa a l'altra banda d'eixa tanca, no? Cada acció que representen, cada moviment que fan, és com que te fereix un poc. El que més m'ha agradat en concret ha sigut com comença només amb un mur, una alambrada, i amb un tros de terra, i com després els cossos van apareixent a poc i van tirant-se a terra, no? Això de cuerpo a tierra. Jo crec que les 4 ballarines ho han fet de manera espectacular, que m'ha encantat i que la recomanaria 100%. La posada en escena de les 4 és xulíssima. A mi especialment m'agrada molt els moviments així com arrítmics que de tant en tant solten i que me semblen espectaculars. Jo no soc ningú expert en dansa, però la recomanaria de totes aquesta obra. Me sembla fabulosa.